La relació continua sent la relació que ha sigut sempre, que és el motor que mou l'art, que no deixa de ser, més enllà de buscar una contemplació estètica, és a la vegada buscar una espècie de refugi, no? Una espècie de refugi a través del discurs que tu contemples a través de l'obra. El que fa l'art és una mica treure-nos d'aquest pensament tan binari, no?, que a vegades tenim quan pensem o veiem les coses i promoure-nos aquest esperit crític, no?, perquè al final és sentir i transmetre i poder sentir. Per a mi és això, bàsicament. Personalment penso que l'art és una forma més d'expressió, d'expressar és un llenguatge a través del qual expressem les emocions, les inquietuds i sobretot com veiem nosaltres la realitat i com ens comportem respecte al que ella ens aporta, ens ofereix, ens mostra. Manel i jo estem molt units en tot el que podria ser la sensibilitat visual i artística, no? O sigui, ja sigui a través de pel·lícules, a través de la fotografia. Hem fet 1000 vegades fotos junts i sempre hem tingut ganes que això sortigués a la llum, no? Però sempre se quedava en un calaix. L'obra que presentem, seguint el fil fotogràfic, jo treballo normalment molt a través de l'arxiu. Llavors, l'arxiu no deixa de ser una arqueologia d'imatges, d'icones, poden ser més populars o poden ser més personals. En aquest cas, s'ha optat per imatges de caràcter més personal, perquè són imatges que pertanyen a l'arxiu familiar meu, i després és una combinació que, seguint la tècnica del collage, del fotocollage, fotomuntatge més aviat, es combina aquesta part analògica, més d'arxiu, més emotiva, més antiga, més intrahistòrica també, en fotografia actual, en la qual no apareixen personatges, perquè si bé que és cert que a les fotografies d'arxiu quasi totes apareixen personatges familiars, a les fotografies més actuals, contemporànies, solen ser paisatges, siguin rurals o urbans, i en un caràcter, evidentment, molt diferenciat del que és la fotografia antiga, de la qual parteix una mica la idea, no?, de posar en valor estos personatges que han quedat com una mica oblidats. Crec que l'art té una funció essencial, no?, i que cobreix una necessitat, parlant des de l'artista, que és la necessitat de transcendir, no? I crec que deixar constància, ja sigui d'algo del passat, com bé deia Manel en aquestes fotos d'arxiu, o bé d'algo nou, original, que es faci. Crec que el fet de perpetuar i de transcendir aquesta obra és el que li dona pes.